una experiència realment emocionant poder estar al costat de tots aquests joves. Hem vingut un bon grup que estan vivint com una experiència, alguns una experiència nova, altres ja havien viscut algunes altres JMJs i estan experimentant tots junts aquest compartir junts la fe, l'esperança i l'alegria de la fe que ens dona aquesta mirada nova per tal de ser sal i llum en aquest món, no? I realment és impressionant com els joves estan acollint les paraules que ens està dient el Papa, com els joves estan vivint aquesta experiència com una experiència fonda i forta i que realment jo crec que pot haver-hi un abans i un després amb alguns d'ells a l'hora de viure la fe i a l'hora de tornar a les seves parròquies per intentar, doncs, transmetre i contagiar això que han viscut aquí, que és tan fort i que és tan fascinant. El que esperem al final és remoure tota la pastoral de joves, sobretot com a la delegació, l'equip, no? I al final pues, que també els mossens tornin a tindre també aquesta alegria de veure joves a les seves parròquies, es mogui també el cor i el cul per a també poder acompanyar-los de veritat en este camí tan important. I això vol dir obrir les portes, obrir centres parroquials i estar a vegades a altres hores de la nit perquè estan ells, no? I poder acompanyar-los. Al final un remoure tota la pastoral de joves i l'Església en aquest sentit. No? El de dalt. Al final això és apassionant, no? El dia que estàvem a punt de marxar, jo estava a l'ascensor baixant de casa, en la maleta, i dic, Gerard, que estàs a temps de marxar i no anar. Però la veritat és que és apassionant, el de dalt ens ajuda, i jo a mi sempre m'ha agradat acompanyar joves, i al final el poder compartir, el poder estar, no? En qualsevol moment, un moment de dificultat, un moment d'alegria, l'estar i el poder acompanyar, això és gratificant. Tot i això, que l'adolescent és molt difícil, el jove també, hi ha moments que dius prou, però al final és el de dalt.